16 tons d'aquest flow. Portem rapsodes pa convidar a tothom. Efervescent com... Amb les primeres ombres de la nit, el club de jazz obri les portes. Individus de dubtosa reputació poblen este local nocturn on no falta la música en directe. Però això que veuen ni són imatges estretes de cap pel·lícula de gàngsters, ni s'hem traslladat al Cotton Club de Nova York. Estem a València i el que així es roda és un videoclip de rapsodes. Andreu i Ivan, vos pilles i a mitjà canviar-se. Però bé, jo volia saber quina és la cançó de, del disc que heu escollit per a fer este videoclip i un poc ens explicareu el concepte del videoclip. Bueno, la cançó és Rapanso de mitjanit, que per al videoclip la mà curta perquè era molt llarga i va ser Rapanso de només, que bueno, que ve del, del nom. I bueno, l'han triat perquè tenia un rotllo així molt jazzy, un rotllo molt acústic. I bueno, vam pensar ambientar-la en els anys 20-30, en l'època de, dels gàngsters i bueno, i per això vam tirar aquesta cançó, perquè tenia la cançó més jazzy que tenim i em podia ambientar-la. I el que heu volgut representar així seria com un club de jazz d'aquella època, dels anys 30. Això què seria, un Chicago anys 30? O... Sí, és un poc el Cotton Club del Camp de Túria. De fet, hem vist ahir, pues, hem llegit, hem mirat pel·lícules i fotos, a veure com estava en l'època. La metralladora que hem comprat és una imitació autèntica d'una Thompson ahí, que deixen totes les pel·lícules de gàngster. I bueno, això ho hem intentat fer. Molt bé, pues vos dice que continueu a canviar-se. Moltes gràcies. Mentre els actors acaben de vestir-se, el director i el productor del videoclip donen les darreres indicacions. Pero esto de molerar, tirarlo para acá abajo. Y los techos. ¿Y los costados? ¿A qué costado está? ¿Sería una onda de la raíz? Si tú la bandeja la dos así, aplegues, y conforme aplegues, pues tú le vas a mención, dices la rosa, le tienes, pam, deja la cabeza. Es fan els últims assajos. Deja la cabeza. La primera el cuerpo y cuando ya gira el cuerpo, la cabeza y la hacemos los dos a la vez. Yo faría la clau que du, o la clau sí, o sea, pam, pam. Ya, el cuerpo está, pero la cabeza aún no. Y entonces, los dos a la vez. Vale, pues entonces a ver cómo queda. Nos miramos, ¿no? Claro, como estamos aquí, nos miramos los dos a la vez para cuadrarlo. Vale. Y arriba el momento de la verdad. Bueno, va, anem a començar, eh? Andreu, posa't en la música. Plano 39, toma 1. Andreu, explica'ns com és el rodatge d'un videoclip. Bueno, el funcionament més o menys és igual que se rodaria una pel·lícula. Hem dividit el clip en diverses seqüències i es va rodant en funció de les localitzacions, on hem tirat per a rodar, i els actors i l'atrezzo i tot això. Sobretot les localitzacions són les que marquen el pla de rodatge, que no és cronològic, sinó en funció de pues, totes les que rodem en un lloc se roda seguit i en pantalla pues, després ho edites per a que parega que n'hi ha una història que és cronològicament que va tota seguida. Mireia, no te moleste massa, no? Ai, no, clar que no. No res, volia que mos contares el paper que tu representes en el videoclip. Bueno, pues mira, jo sóc una superdiva. I tinc a dos homes que estan lluitant pel meu amor. Oh. I jo no els faig gens de cas. És una fem fatal. Clar. Molt bé, molt bé. Escolta, eres ballarina professional? No, que va, no, que va. És a base d'assajos i d'assajos. A base de... Hem fet un parell d'assajos, però com es deguem als ballarins professionals, no hi ha problema. Sempre et porten ahí. Et porten ells, no? Clar. Que dices ahí... Sí, això és com un joc de confiança. Molt bé. Has de deixar-te portar. Molt bé, doncs moltes gràcies. Te deixem que continuïs ballant, eh? Gràcies. Adéu. A veure, entre junts vos dono un minut. No n'hi ha més temps. Bueno, ja t'ha anat. Si té que veure Andreu, té que ser esta. Si t'ha d'haver, se t'ha de llevar. No se t'ha de llevar, se t'ha de cuidar. No? La camisa ahí no. No, no, ahí no. La camisa allà. És que ella plega, jo deixa la roba i tot. La camisa la caïda. 39 a toma 1. Acció! Ivan, conta'm com es du a terme un rodatge com és. Bé, doncs, com tu bé apuntaves, amb molta il·lusió i amb molta imaginació, perquè ja veu que, bé, som més o menys una colla d'amics que hem tirat de les mares, paestres, les germanes de les amigues, tots estem així, tots involucrats. Sí, tot en família, no? Sí, sí, clar.
i ja veus que el mateix que està en la càmera està controlant tot, que estigui tot a punt, vamos, que no que és la figura de director com a tal, tampoc existís. Ni... Entre tots heu fet el pla de rodatge i heu decidit exacte, les tomes, sí. Més o menys? Tu, Val i Manel són els que més hores li han tirat, que són els que se dediquen més a aquestes coses. Tira-li. Ara, me tira arrere i apareix este. Això és el que jo vull. Vale. En un moment donat, jo pare i tu tens que seguir. Vale, 40.4. Ja acabem, xiquets. Vale, molt bé, avanti con el premi. Després d'una intensa vesprada de treball, el rodatge es dona per finalitzat. Oh, xics, com ha anat la cosa? Molt bé. Cansats que... o...? Home, un poc cansats. Cansats. Ha sigut un dia llarg. Però, bueno, el resultat esperem que siga tot el satisfactori que busquem. Segur que sí. Bueno, moltes gràcies a tots per haver estat així. Vos convidem a l'estreno.